Sí. El cartell oficial de la Fira d'Agost de Xàtiva 2023 és obra de Cesc Roca, dissenyador i il·lustrador xativí que suma a la destacada llista de noms que al llarg de la història han assumit aquest encàrrec i que l'Ajuntament va voler donar continuïtat des del 2015. El de Roca és un disseny amb elements icònics de la festa amb colors pop i amb unes formes i composicions que recorden a Renau. El nostre amic i veí de la ciutat de Xàtiva, Cesc Roca, que és un dels dissenyadors valencians de major potencial dels últims anys. Val? En la història dels cartells de fira hi ha firmes importantíssimes dins del món de l'art valencià, no sé, des d'aquells famosos Eras, Armengol, Bèrnia, Boix, Renau, Montport Roca i un llarguíssim, etc. I després, a partir de 2016, quan ja decidim que hem de canviar i hem de buscar dissenyadors gràfics, ahir tinguem firmes tan importants de dissenyadors gràfics valencians com pugui ser el cas de Mariscal, de Paco Roca, de La Huerta, de Ginseng, l'estudi Ginseng, Malota, Patricia Bolinches l'any passat. I l'any passat ens va agradar allò de comptar amb un dissenyador local i enguany teníem clar que volíem comptar amb Cesc Roca. Este cartell és un cartell que m'ha costat molt de fer, ja que jugava en casa. Normalment faig treballs a nivell internacional o per a fora, a nivell País Valencià, i jugar en casa és molt difícil, la veritat. La pressió era prou gran. Així és que vaig fer una revisió de tots els cartells que s'havien fet fins ara. Em vaig centrar molt en els cartells dels anys 50, 60 i vaig veure les icones que s'havien estat gastant, com són les talles de meló, els cavallets, els garrots, mil històries. Els cartells dels anys 50 i 60 li han servit d'inspiració, però Cesc ha deixat el seu setge personal, on la frescura està sempre present, començant per la copa de la font, que representa com un meló d'alxero verd per on xorra l'aigua. Que al mateix temps és la font del Cid o la font dels jutjats, una de les fonts més importants de Xàtiva. Després tinguem, al mateix temps és un cono en gelats, al mateix temps tingueu, és com un còctel en una palleta, hi ha un cavall, que és la roda de cavallets, i bé, això és com una figura principal que em podria recordar a una falla de mon pare, d'alguna forma, i després tinguem una lectura secundària on tinguem la Xàtiva més moderna, allà on està la carrera de motos i els edificis, i la Xàtiva més tradicional, on tinguem l'home dels figues de pala que no podia faltar en este cartell. Cesc Roca, nascut a Xàtiva en 1989, va començar les seues passes al món de l'art en el taller de son pare, l'artista faller Paco Roca. Després de fer el batxillerat artístic, comença a treballar en aquest taller, on aprèn sobre pintura, escultura i dibuix rodejat de falles. Cesc va marxar a Amsterdam i en solitari va desenvolupar el seu propi estil. El seu art es basa especialment en la defensa del valencià i de les seues arrels, havent treballat per a entitats i institucions com la Generalitat Valenciana o Acció Cultural del País Valencià i per a projectes com el Tocadiscos de Joan Fuster. Però aquesta presentació ha desvetllat més secrets sobre la Fira d'Agost, com són els concerts de la Murta, per als quals caldrà comprar entrada. Els carrosses gaudiran moltíssim el dissabte de 9 d'agost amb Fangoria. Alaska i Nacho Canut tornen al mateix escenari que ja van visitar el 2012. Fangoria és un d'aquells grups històrics del panorama del pop rock nacional, que a més ha participat en nombrosos festivals i que inclús acaba de presentar un disc i que, com sabeu, està composat per Alaska i Nacho Canut i tenen des de 1989 la seva dilatada trajectòria artística és més que reconeguda. Les entrades estaran a la venda a partir del dimarts 27 de juny a les 10 hores a través del web www.firaxativa.com i de la plataforma Atenea 360.es amb un preu de 20 euros.
La nit jove està prevista un dia abans, el divendres 18 d'agost, i comptarà amb l'actuació de 4 grups: Auxili, Cactus i Colomet, grups en valencià, i els navarresos Iseo and Dodo Sound en el seu únic concert aquest any a la comunitat. Les entrades a 8 euros ja estan a la venda també al web de la fira i a través de www.notikumi.com.